Hola, gent. Intentaré explicar un dels problemes que se m'ha demanat per la classe d'avui. És un problema de combinatòria i és el problema d'exam preparation. En aquest problema hi ha un nombre A de dies que són dies per preparar examen i B dies que són per descansar. Aquests dies els hi anomenaré E i aquests dies els hi anomenaré D. I la pregunta és de quines maneres puc agafar i combinar aquests dies E i D. Per exemple, aquesta és una manera de combinar... Fem-ho més curt. Aquesta és una manera de combinar 3 dies d'examen, A igual a 3, amb B igual a 2. Amb 2 dies de descansar. I hi ha una gràcia més, que és que hi ha K vegades, com a molt, K vegades, podem tenir la combinació de E. És a dir, com a molt K vegades pot haver-hi un dia de descansar i a continuació un dia d'examen. En aquest cas hi ha exactament 0. Aquest seria un exemple de K igual a 0. Però si tingués una cosa d'aquest tipus, ara també tindríem A igual a 3, B igual a 2, però en aquest cas K és igual a 1, i si volguéssim tenir que una K fos tan gran com sigui possible, doncs segurament tindríem... Bueno, no podem fer-ho més gran que 2, perquè només hi ha 2 dies de descans. A igual a 3, B igual a 2, K igual a 2. I òbviament aquest és un exemple, aquest és l'únic exemple que té K igual a 0 aquí, i ara exemples que tinguin K igual a 1, doncs aquest és un, però em podria començar a posar més. Aquest d'aquí també té K igual a 1, i ara vaig movent això també té K igual a 1, i qualsevol altra manera sospito que ja tindria K igual a 2. Si separo... Estic bé? Estic fent bé? No, espereu. Si poso... Sí, em sembla que... Si poso això... Sí, això ja estic agafant i tinc K igual a 2, perquè tinc aquests dies, però si ho poso així... Això també em funciona, això també de K igual a 1. Tinc aquests 3 dies d'examen. Molt bé, no sé si m'estic deixant alguna més o no, però aquesta és la idea de la pregunta. Molt bé. Per què aquest problema és interessant? Perquè em sembla que es pot resoldre de diverses maneres. Per cert, els límits, deixeu que els comenti, els límits en aquest problema és més o menys això, és 2 per 10 a la 5. I la primera manera que vull introduir és la manera en programació dinàmica. Ranger, sí. I dic, vull introduir programació dinàmica perquè és potser la intuïció més ràpida. Quan veig un problema així, potser sense pensar massa, penso aquesta cosa s'ha de poder descriure com una recurrència que em relacioni el nombre de maneres de A, B, K amb distintes A's i K's. I la idea és aquesta. Si jo tinc una certa paraula, per exemple, si tinc aquesta paraula, sí? Aquesta paraula, per cert, està comptada dintre de... Diguem que F sigui el nombre de maneres. A igual a 5, B igual a 2, i quina és la K? La K en aquest cas és 1, perquè només hi ha una combinació d'aquestes de E. Doncs si tinc una paraula d'aquestes, aquesta paraula d'on m'ha vingut? Aquesta paraula m'ha vingut d'aquí, sí? I aquesta paraula d'aquí és ve de A igual a... Hi ha un examen de menys, el mateix nombre de dies de descans, i de fet la K ara és 0. Sí? Per tant, tinc una fórmula que m'està dient... Bé, mira't les paraules per saber quantes paraules hi ha que tinguin d'una certa forma ABK. Necessites... Vull dir, el nombre de paraules que tenen aquesta forma ABK ha de vindre
de totes les paraules de A, B i aquí hi haurien caben junt. Aquí ho estic fent amb una mica així ràpid, però en realitat això hauria de ser així. Si la paraula acaba amb D, té a veure amb totes les que acaben amb D. Sí? I això, vist d'aquesta manera, és una paraula que acaba amb D t'ha de vindre de les paraules que acaben amb D i li poses una E i quan estàs fent això estàs incrementant la K. Sí. I quines altres coses vols saber? Bueno, segurament vols saber què és el que passa, de quantes maneres pots trobar una paraula que acaba amb K. Paraules que acaben amb D. D'on pot vindre? Bé, podries tenir una paraula que també acabés en D. Sí? Una paraula que acaba amb D, li poso una altra D i tinc aquí. O ara podria tenir una paraula que acabés amb E. Les paraules que acabessin amb E. De fet, aquest que acabi amb DE, ara em dono compte que és més còmode fer-ho així, simplement. I així em quedarà, de fet em quedarà aquí més fàcil. Si en lloc de fer-ho DE i les distintes maneres, faig simplement, potser et pot vindre d'aquí. Aquí estàs dient, bé, si acaba amb E, pot agafar i pots afegir-li una altra E i no canvies el nombre K, però canvies el nombre A de dies amb examen. O si acaba amb D pots fer el mateix, també canvia el nombre de dies amb examen, però ara tens una K de més. I ara, si faig això aquí, em sembla que em queda encara més senzill. A, B menys 1, K. En aquest cas posaré una D, per tan fàcil que passi, no té cap importància. I l'únic detall que haig d'anar en compte ara són els casos inicials, quan les paraules són molt petites. Que és quan la A o la B, quan A més B és igual a 1. I bàsicament bé, podria agafar i podria fer així. Si hi ha la paraula que és més senzilla, que és que té un 1, un 0 i un 0, sí. Aquesta és la paraula que només té un dia d'examen i ara hi ha la paraula que només té un dia de descans. I aquesta paraula aquí que és un, que és la lletra E, i aquí és un, que és la lletra D. Molt bé, doncs amb aquestes relacions de recurrències, i aquí això només val per certes aves cas, les que sigui, A més B més gran que 1. La K aquí pot ser 0, no hi ha cap problema. Aquí passa el mateix. A més B més gran que 1. I aquí la K compte amb la K que no sigui negativa, però és una E. Sí, la K ha de ser aquí més gran igual que 0. Més gran que 0. Sí, si només tingués... Sí, per a que la K... Què passaria si tingués una paraula que és de la forma E? Que és de la paraula forma E, A més B és més gran o igual que 1, però la K pot ser 0, i aquesta d'aquí, això d'aquí només val si la K és més gran que 0. Si la K és 0, no té sentit preguntar això. Molt bé. Per tant, K més gran que 0, aleshores té sentit fer això, i si no és 0. Molt bé. Bé, això seria la manera de resoldre en programació dinàmica. Però si ho faig d'aquesta manera, el que estic trobant és una espècie de recurrències on haig de calcular per tots els valors de la A, sí, des de 0 fins al que sigui, per tots els valors de la B i per tots els valors de la K. Per tant, aquesta és una solució cúbica. I potser hi ha alguna manera millor, però quan em poso a pensar simplement en aquest problema, en programació dinàmica, ben bé no la trobo. A base de fer això vaig baixant per totes les A's, per totes les B's, per totes les K's, acabo més o menys trobant tots els nombres i m'acabo trigant aquest temps cúbic i no m'entra.
Com es pot fer més ràpid? Doncs deixeu-me que salti de problema i faci un més fàcil. Imagineu el problema on tinc el mateix, dies de descans, o dies per examen C, i dies per descans. Però ara no tinc res a veure amb la K. No hi ha cap K per cap banda. I el que haig de fer és buscar maneres de combinar això. I bé, si faig això, em sona, és també un problema de programació dinàmica, però és un problema de programació dinàmica encara més fàcil, on simplement dir, mira, la manera de sumar, trobar combinacions de A i B, és que bàsicament, de fet, sí, aquí hauria d'anar en compte si la A és... la A sempre és més gran que 1 perquè és un dia d'examen, sí. Molt bé, doncs si tinc això, què puc fer? Bé, bàsicament, com pots trobar una paraula qualsevol? Has de mirar la paraula, potser et queda una cosa així, o potser et queda una cosa així. En certa manera vol dir, agafa totes les paraules que tinguis, sí, que amb tants nombres d'exàmens i de descans, i li poses un dia d'examen extra, i aquí el mateix, i li poses un dia de... li poses un dia de descans extra. I això és la recurrència. És així de fàcil. I només per a que les coses m'arribin a alguna banda, i segurament hauria d'haver fet alguna cosa semblant aquí a sobre. Que tenim aquí, bé, si no hi ha cap dia d'examen i tots són dies de descans, només hi ha una manera de fer-ho. I si tots els dies són d'examen i no hi ha... Perdó, sí, tots els dies són d'examen i no hi ha cap de descans, només hi ha una manera de fer-ho. Molt bé. Doncs, si agafo això i ho busco i ho genero, intento calcular-ho, això trigarà temps n quadrat. I és divertit pensar així, perquè si em faig una taula dels valors, segurament ja sabeu cap a on vaig, però si no sabeu, si em faig una taula dels valors, aquests són els valors de la A i de la B, sí? La fórmula de recurrència em diu és agafar el nombre de dalt i el nombre de l'esquerra i sumar-los. Aquesta és la... perquè què dic el que estic fent? Aquí estic fent tots els valors possibles de les A's i aquí tots els valors possibles de les B's. I aquest de fet és la columna, totes les A's, posem A igual a 0, la fila A igual a 0, en tot i totes les B's, i aquí la fila B igual a 0. I aquí estic agafant i estic sumant, sí? Això em dona 2. I ara estic agafant 2 i un 3, 4, 5, i aquí el mateix, 3, 4, 5, i ara haig d'agafar aquests d'aquí, i aquí et dona 6, i ara haig d'agafar 4 i 6 i sumar-los i dona 10, i ara haig d'agafar 10 i 5 i sumar-los i dona 15, sí, i vaig acabar trobant aquí els nombres. I si ho veieu, no sé si us sona, això s'anomena el triangle de Pascal. I són els nombres combinatoris. N sobre K. De fet, el nombre combinatori A més B sobre A o sobre B, no importa, és el mateix. I per què és això? Bé, esclar, si tens no sé quants dies d'examen i no sé quants dies de descans i els has de barrejar, el que t'estan demanant és que consideres totes les... com un taulell molt gran on tens totes aquestes caselles, forats, tria A posicions on posar la lletra E. I, esclar, això és el nombre combinatori. Molt bé. Això potser ja ho sabíeu, però una de les coses interessants és que calcular el nombre combinatori A més B sobre A, aquest ja no triga temps quadrat. Això triga temps lineal. Perquè això és A més B per A més B menys 1,
per A més B menjar. Sembla que hauria de ser una cosa així. Dividit la A factorial. Molt bé. I, de fet, ja ho poso així, és A més B menys A més 1. Vale, que quan agafo i jo cancelo és el que em queda de B més 1. Però és igual, no importa. Aquí hi ha com a molt n nombres, n multiplicacions. Aquí hi ha com a molt n nombres. Els multiplico i els divideixo i O de n. Si jo faig mòduls primers, segons com ho faci, això no vull entrar en detalls, però que en el fons es pot fer en temps lineal. Molt bé, i aquesta és la part que trobo interessant. Si m'hagués sentit fes el triangle de Pascal i agafa i calcula el nombre, jo sembla que trigaria temps n quadrat. Però si coneixes els nombres combinatoris, es fa més fàcil. I per què té a veure això? Doncs perquè el problema original, aquest problema que l'havíem resolt en programació dinàmica i que trigava en temps n cub, en realitat també es pot fer amb nombres combinatoris. I fins ara hauria pogut saltar-me tota aquesta sessió que he fet d'aquí, d'aquests primers 15 minuts, però la volia introduir per explicar per què hem d'agafar i val la pena conèixer aquestes fórmules de matemàtiques i entendre això. Si no, no el podem resoldre ràpid. Molt bé, i quina és la manera en què el podem resoldre? Anem a veure si me'n surto explicant-ho. Per pensar en aquestes coses, un agafa i s'imagina en el cap el que pot ser una possible entrada. Ei, tinc les Cs, dies d'exàmens i de descans, sí? Com puc expressar això com una espècie de fórmula de nombres combinatoris? Bé, primer una cosa molt important és que n'hi ha com a molt K bitxos, sí? On hi haurà una D posada amb una E. Sí. Aquest és un, aquest és un altre, aquest és un altre. I aquí i aquí. Per tant, una manera de pensar en això és, i potser hi ha d'altres, però la que se m'acut a mi és, imagina't que tot el teu món és un món de Ds. I haig de triar en quines Ds estaran seguides per una E. Per tant, imagina't que tens totes les Ds que tenies i de Ds n'hi ha exactament B. I ara d'aquestes Ds has de triar en quins llocs posaràs les Es. Sí? I les Es, quan les posis, aniran a la dreta de la E. Per tant, aquí pot haver-hi una, aquí pot haver-hi una altra, aquí pot haver-hi una altra. En certa manera, el que he fet és dir, ei, selecciones aquest bitxo d'aquí, i aquest bitxo d'aquí, i aquest bitxo d'aquí. Això és el primer. Ara em barallaré què fer amb els dies d'examen. Però primer seleccionar quins bitxos tenen a la dreta Es, perquè això ens servirà per comptar. I d'aquí ve que triar les Ds és B choose o B sobre. Quantes has de triar? Li diré T, on T és un nombre que és més petit igual que K. Això és en realitat és, pot ser sobre 1, sobre 2, sobre 3, sí? Quantes en trio? Molt bé. I ara, un cop les he triades, un cop he triat aquestes Ds que hi ha, el que haig de fer és agafar i buscar les meves Es, totes les Es que tinc, i repartir-les. En aquest cas d'aquí a sobre, en aquest exemple que m'he posat, el que penso en repartir-ho és dir, ei, hi ha una E, ara li poso aquesta barra, la trenco, i ara després hi ha 3 Es, poso una barra, i ara aquí hi ha 2 Es. Sí? I m'ho he fet d'aquesta manera perquè es vegi que en el fons és el mateix. Tinc 6 Es. Quantes posicions tenia? Quantes havia triat? Havia triat una, havia triat aquesta altra i havia triat aquesta altra. En tenia 3. Doncs tinc aquestes 6 Es i vull dividir-ho en 3 grups. Però si vull dividir-ho en 3 grups, el que haig de fer és posar 2 barres. Quantes Es tinc? Tinc aquest nombre d'Es
I ara haig de dividir-ho en grups. Per tant, volia crear com 3 grups, però només per crear 3 grups només necessito posar 2 barres. Per tant, això hauria de ser t-1. Ara veurem quines coses està malament aquí, perquè hi ha un petit error. Però aquesta és la idea que vull fer. Un cop he fet això, ja tinc la idea principal, entenc la idea principal. Busco en quins llocs has de posar les Cs i després tinc les Cs. Ara les divideixo en grups i aquesta és la manera de fer-ho. A sobre t-1, perquè m'està dient, ei, de totes aquestes Cs, n'agafes t-1, en el meu cas n'agafes 2. I aquestes 2 barres les tries. En aquest cas he triat aquesta E i aquesta E. I un cop tinc això ja sé com agafar aquestes coses i matxar-lo. Per tant, sembla que el nombre de maneres de fer-ho seria aquest nombre combinatori multiplicat aquest. Ara que la idea està aquí feta, deixeu-me que posi uns detalls extras que no havia posat abans. Primer, aquí al damunt, si vull, puc posar opcionalment és, i això no compta de cara a la K. I l'altra cosa, els meus grups, no vull que hi hagi grups buits, i aquí hi ha un risc, perquè si agafo i poso la barra aquí, si trio aquesta E per posar les barres, doncs aquí a la dreta de tot tindré un grup buit, que és una cosa que vull prohibir. Però una cosa xula que hi ha és que el grup de l'esquerra pot ser buit o no pot ser buit. Aquí en aquest exemple l'estic fent buit, però podria tenir també Cs i no passaria, això no incrementaria la K. Per tant, donat que aquí a l'esquerra puc tenir es, si vull, faré que quan posi les barres, en lloc de posar-les a la dreta de la E, la posaré a l'esquerra. No posaré 2 barres, sinó que en posaré 3. I aquest exemple d'aquí vol dir, hi poses 3 barres. El del grup de l'esquerra està buit, no hi ha cap E a l'esquerra. I ara tens un grup, 2 grups i 3 grups. I com que les barres van a l'esquerra de la E, aquesta última barra del final està prohibida, perquè haig de triar 3 E's i he triat aquesta, aquesta i aquesta. Estic triant, si us fixeu, les E's que causaran les K's. Per tant, d'això en treu de que resolc els problemes de com posar coses a l'esquerra de la primera i com evitar que l'últim grup sigui buit amb aquest truco de canviar la barra de la dreta a l'esquerra. I això em queda ara és A sobre T, perquè tinc una barra extra que posar. La barra de posar al principi. Per tant, la fórmula total és una suma des de T igual a 0 fins a K de B sobre T multiplicat per A sobre T. Aquesta és la fórmula. I, ostres, i això és lineal? Sí, resulta que és lineal això. No és ni tan sols quadràtic, és lineal. Per què? Bé, B sobre T, aquí hi ha valors per moltes T's distintes. Sí? I cadascun d'aquests valors és com varis factorials. Però els factorials són de tal manera que els puc anar a calcular sobre la marxa. Sí? B sobre T, si us imagineu la fórmula, és aquí un munt de B's. B menys 1, B menys T més 1, dividit per T factorial. I, espereu que m'he equivocat aquí, B sobre T menys 1. Sí? En realitat és el mateix. Aquí hi ha un 2 i aquí un T menys 1 factorial. Per tant, si soc capaç de calcular un d'una a l'altra, només trigo 2 multiplicacions o divisions de més. Per tant, tots aquests valors de la forma B sobre T els calculo en temps lineal. I els A sobre T, igual. També són valors en temps lineal. Per tant, mentre els vaig calculant, mentre vaig començant des de B sobre 0, B sobre 1, B sobre 2, i vaig fent aquestes coses extres que hagi de fer, els puc anar multiplicant i sumant. I el temps total en què trigo això és lineal. I ja està. Fent això hauria de trobar la solució al problema. El temps lineal, 2 per 10 a la 5 vaig sobrat, encara hauria de poder fer coses molt més grans.
Ja està, aquesta és la solució del problema. No em posaré a programar-la, que em fa por de que la faria malament, però ve d'aquesta doble aplicació de com comptar aquestes entrades. Quan tens una seqüència i has de triar elements i importa en certa manera, no importa en quin ordre, no importa si les des que trio, primer trio aquesta o després trio aquesta i després trio aquesta, només has de dir quins són els forats on agafaré i posaré els exàmens. Això és nombres combinatoris. I quan tinc els nombres combinatoris i haig d'agafar i dividir-los en grups, de nou és el mateix. És triar uns quants on hi posarem les barres. Per mi, com a truc, m'és molt útil sempre pensar en posar més exemples i pensar-ho així. Pensar visualment, que el que es tracta és de trencar-ho, posant barres i triant quin és l'element E. Molt bé, encallo ja. Aquesta és la idea que volia explicar.